Aquesta història comença quan los reiaios, que es deia Carlos i Paulina, eren los iaios de la meva sogra. Comencen i fan un fort. En aquell temps, potser, ells pensaven més enllà o tenien possibilitats i eren gent negocianta, que mirava pel futur. I, bueno, va fer el fort. Després van tindre una filla, que es deia Paulina, i va agafar el fort amb el seu home, oncle Joan, que són els iaios del meu home. I, bueno, ells el van fer funcionar. Primer portaven a coure pa, gent que feia a les cases el pa, i venia a coure'l aquí. Després, potser va veure que això podia anar bé i va començar a fer pa. I es van posar a vendre pa, l'oncle Joan i Paulina, que era la filla, ha passat d'una filla a una filla. Va continuar després la seva filla, que es deia Rosita, i se va casar amb l'oncle Josep, que era el meu sogre, i ells van continuar fent pa. I després, després s'havia tancat el forn i el va agafar el seu fill Antonio i jo a la Jose. L'any 74 també et vaig dir que jo i mon germà i jo, vam entrar a la central a treballar, vam estar treballant. I vam continuar. I resulta que ell va entrar a Anna, jo era de Copisa, i si hagués sigut d'Anna, segur que el forn ja l'haguéssim tancat. I la mare encara va estar 2 anys perquè jo no em decidia a plegar de la central. De petitets, doncs, anàvem a jugar amb els amiguets aquí al carrer, i de repent ens cridaven, vinga, veniu cap aquí. Com que el fort este era de llenya, de petitets, en un carretó de la premsa, que allà tenim una bodega de vi, portàvem la llenya, i mon germà, vinga, a portar la llenya cap al fort cada dia. I els amics també ens ajudaven. També venien els amics, vinga, que us ajudarem, i així ja podrem marxar després a jugar. I ajudàvem també el pare i la mare, doncs aneu aquí, aneu allà, vull dir que no paràvem tampoc, no hem tingut tampoc una infància de dir, de fer el que volíem també, perquè vèiem que hi havia feina a casa i teníem que ajudar també. Teníem que treballar i entre tots doncs ajudàvem, nosaltres jovenets, doncs tots a treballar també. I a repartir, primer que tot anàvem amb el pare els dissabtes, que es passava els dissabtes a la tarda, amb el carro i el cavall, i marxàvem pels clots avall i nosaltres detrás, que semblàvem Mortadelo i Filomón, lo mano i jo, a repartir per les cases. Anàvem per les cases, vinga, en el carro, tal bossa, tal puesto, al carrer de baix, anàvem tots els clots avall en el carro i nosaltres repartim per les cases. Després vam comprar un 4-4, el pare, i anàvem en un 4-4 repartint també. Nosaltres, en la bicicleta, anàvem en la bicicleta i detrás hi posàvem un calaixó d'això de plàtanos i en les bosses dins a repartir. La senyora que teníem que ens cuidava nosaltres també en les d'això també anava a repartir també. Després vam comprar una moto i un tal Sergio que tenia allà baix a la carretera com un taller ens va fer un carretó i posàvem detrás de la moto les bosses en el carretó i que la moto repartia. Vull dir que no hem parat. Després, nosaltres fa 35 anys que portem el fort, sí, 35 anys que portem el fort, doncs després també a repartir en la furgoneta, si hem tingut 2 cotxes, a repartir. Després vam agafar la Torre Vinebre, que no teníem forts també, i vam voler que els hi portéssim el pa, doncs també cap allà. Que a tothom no el pots contentar, perquè potser també en fas de fallos, que potser un dia aquell volia el pa i no li hem fet, però bueno, si convé aquella persona, me'n anava a Flix o me'n anava a Mora a buscar pa perquè no li faltés la barra o l'encomanda. Gràcies a Déu hem tingut molta feina també, hem anat fent, no ens podem queixar, gràcies també a la central, a l'Ajuntament també,
que sempre ens han donat feina i també bueno, el poble. Sempre hem mirat de fer-ho el millor possible. Han passat uns mals moments de l'any 2020, que va vindre la pandèmia, i tinc un cartell a la botiga que em va dir que el guardaria de record, que havien de fer el berenar de la fam i no es va fer de mans unides. Nosaltres haguéssim donat tot el pa que necessitéssim, sempre cada any ho donàvem, perquè nosaltres som gent que col·laborem en tot el que ens diuen, tot el que podem ajudar. Donem i rebem, però també hem de donar. Fa 2 anys que ho vam passar molt malament, i amb la pandèmia, que no sabíem per on venia això, i del 14 de març, poc més o menys, no? Fins ara, 2 anys han passat, encara tenim pandèmia, i clar, el petit comerç pues, ho ha sentit. I nosaltres gràcies també a que ens van donar feina d'una altra manera. I contents i agraïts. No? Perquè en temps de pandèmia nosaltres no hem parat de treballar, també, i contents. Ho portàvem a les cases. Bueno, perquè nosaltres repartíem a les cases. Ho portàvem a les cases, la gent trucava i, claro, ja ho portàvem a les cases, que això també ens ho agraïen, també. Sí. Clar, no podien sortir, la gent, doncs... Bueno, com va començar la pandèmia, doncs te trucaven la gent i fèiem caixes amb pa i pastes, això per fulano, això per mengano, i ja ho repartíem, sí. Això la gent també crec que ara se n'ha donat compte i ho ha agraït. El dia a dia és que m'aixeco a les 3 del matí, baixo per aquí baix, preparo la pasta i ho preparem tot, i a les 4 me ve l'ajudant, Joan Launes, que també estem molt contents d'ell, i comencem la feina. Doncs venim a acabar, que són quasi les 8 del matí, després ell se'n va a repartir als bars que queden, abans que hi havia més feina, i jo me'n vaig a la Torre i a Vinebre, a portar el pa. Deixem el pa allà, deixo el pa a unes botigues, a Vinebre eren 3 botigues que deixava el pa i a la Torre una, i ja vinc, esmorzo, em dutxo i ja baixem per anar a repartir pel poble. Ella, com que està a la botiga aquí, doncs ja truquen la gent, les encomandes també. Sí, jo preparo els encàrrecs, miro de no descuidar-me de ningú, però bueno, algun moment te pots descuidar, però nosaltres tornem a portar-ho. Jo no matí no, sinó quan ve molt, a les 8:30 baixo. I després pues, atenc a la gent, els encàrrecs, començo a preparar ja farina, pa torrat, el que ve que em falte, pastes, arreglo caixetes de pastes, i vaig fent fins al migdia. Després a la tarda torno a baixar i sempre dic a partir de les 6, quan obriràs? A partir de les 6, perquè a vegades són les 3 que pujo cap dalt a dinar. I, bueno, i després pues, bueno, estic fins que acabo la feina. Però ara no tenim tanta feina com anys enrere. Anys enrere teníem molta feina, quan abans no es vam casar i després bueno, tenia que tindre a ma filla Alba, la primera, i resulta pues, que havíem de buscar algú, havíem de buscar, perquè nosaltres, anys enrere, fa 30 anys, faria 31, que som casats, pues, hi havia molta gent al poble i tenia molta feina, i bueno, havia de buscar una persona, i em va sortir diversa gent, i després vam decidir Anita Villalba, i, bueno, i la vam llogar, i vam estar també molt contents d'ella. Ella es quedava, en aquells anys atràs, 30 anys, hi havia molta més feina que ara, i es quedava, bueno, ma filla té 27 anys, 27 anys, doncs, direm, que hi havia molta més feina que ara, que no hi havia, vull dir, perquè hi havia molta gent als blocs, la gent venia a estar, vull dir, venia molt tard, jo pujava dalt molt, a vegades tard, ella es quedava a cuidar la xiqueta i, bueno, el que convingués també. Per Sant Joan també, a vegades acabàvem a les 11 de la nit o més tard, i també es quedava aquesta última hora. Bueno, i gràcies també a ella, i també va estar 18 anys a nostra casa. Fa 40 anys que hi vinc, i ara mira. Bueno, què hi farem? Hem d'agafar la nova etapa que ve. Un gran disgust perquè nosaltres vivim
la meitat del temps al Baix Montseny, a Sant Pere de Vilamajor, i coneixem tots els forns de tota la comarca, i com el pa d'aquí, enlloc. El meu pare era un gran catador de pans, i això em vaig influenciar molt d'ell, i el pa d'aquí com aquest, enlloc, de debò. Tenim un gran disgust, sí, sí. Des de que eren petites, que venien del carrer del riu, i es van passar aquí dalt a buscar el pa. Tota la vida així van buscar el pa. I ara s'acaba i això és el tristó. No és bonic, és trist. Bonic per ells perquè jo n'he descansat també. Però el que hi ha sol és que puguin descansar. Que aquí el pa, en vida de mons pares ja venint mons iaios a comprar pa aquí. I jo he continuat igual. Perquè després de la guerra, el pa a Cabiló i a Caraura van ajudar molt a la gent necessitada. Jo tota la vida me n'he recordat. I així estem. Ara em sap molt greu que pleguen, però tothom fem el nostre camí i quan arribem al final diem prou. Jo tinc molt... Els veïns que venen pues, a comprar... a la part d'aquí dalt sempre tinc poc més o menys la mateixa gent jo. I els dissabtes és com pujar més gent, els dissabtes. Però clar, un te conta una cosa, l'altre li passa una cosa, l'altre no es troba bé i t'explica el que li passa. I bueno, jo, pues, la gent... Bé que, bueno, ells devien estar contents de mi, jo també d'ells, perquè m'abracen i es posen a plorar i comencen a recordar coses i jo pues, ho passo malament. Sí, a mi m'ha fet... Em sap molt greu. Sí, però no pot ser, perquè l'Antoni s'ha cansat i no... No, jo em vull jubilar. Sí, jo me vull jubilar. Me sap greu també per molta gent, però bueno, arriba un temps i ja hem de viure la vida, que d'esta forma no la vius. Sí, que treballes i treballes a gust, però hem de viure la vida ara, pues, canviar una altra etapa, fer una altra etapa. Si no tingués a de matinar, no em faria res, perquè a mi m'agrada tractar la gent i voltar la gent. I això m'omple també, no? M'omple. Però bueno, cada dia a les 3 del matí, jo no, ara em diguessin anar a repartir a les 11 com feia, bah, seria l'home també més feliç perquè m'agrada xerrar amb la gent. Va començar son pare a repartir, que el pa no sabia repartir, aquí es no sabia repartir mai així pels carrers. Va començar son pare i ara ell ha continuat i pues, ja ens hi hem acostumat i quasi que ho trobarem en falta, ara en un principi, però també ens hi haurem d'acostumar. Una mica de pena, perquè tota la vida, este forn ha estat tota la vida ja dels seus iaios, la meva iaia va treballar al forn, en la iaia Paulina, que també es diu Paulina la meua, i bueno, i que els hi tens pues, molt carinyo, de tota la vida, fan el pa molt bo, no cal dir-ho, però
Bueno, jo també comprenc, ara li deia, clar, també tens ganes de descansar, no? Te jubiles i vols fer la teua i descansar, que això del pa també és pesadet, no, Antonio? És molt esclau, vull dir, bueno, sí. Bueno, el que jo m'ha agradat també, però i sí, en la gent, i en la clar, gent, sí. us aprecio a tots i m'ho he passat bé, també repartit, m'ho passo bé, home, i tant. Ara els he dit a molta gent, jo així mig de broma, dic, és que em compro un tractor. Com te compres un tractor? Dic, sí, perquè dic, tots els que es jubilen van a la terra, se'n van a la terra. I em compraré un tractor i a la Josep doncs, m'ho anirem a fer les olives i així per canviar, m'entens? Però clar, són bromes també que a la gent doncs, bueno, també els agrada així. No, de... no, doncs, no sé el que farem. Tenim un apartament a Cambrils, doncs m'ho anirem a la millor una setmaneta a Cambrils. Si fan les festes aquí, viurem les festes més tranquils, m'entens? Doncs anem a les festes, ja no pensaràs, demà he de pastar, m'entens? D'esta forma, ja, doncs, bueno, i alguna excursioneta, doncs també, bueno, tot depèn d'ella, veurem què em diu, perquè igual ella s'estimarà més treballar, i a dia, si vols treballar, ja t'apuntaré a la parada, i te'n vas a la parada. Claro, tot depèn d'ella, és ella, però bueno, viurem d'una altra manera, i tant. Almenys el despertador ja l'he amagat, ja. Ja. Sí que m'he aixecat a les 3, però a pixar. M'he aixecat a les 3 a pixar i m'he tornat al llit. Perquè, i el despertador guardat, també. I, bueno, sempre em pot haver alguna, però vull dir, no ho sé, quan vam vindre el foraster, me va pujar també al cotxe i vam anar també voltant, també. I ve les anècdotes que a la millor hi havia gent que de dalt del balcó me tiraven una corda i els hi poso el pa i Rick pujava cap dalt també, m'entens? I també es quedaven parats. Dic, bueno, doncs són coses aquí de... anècdotes que la gent, doncs, està més acostumats també. Algú que li penjava el pa i a la millor venia un gos i li prenia, també, doncs, ai, m'ho deixat el pa, doncs sí que te l'he deixat penjat. I anava, bueno, doncs, tranquil, que no us ha de faltar pa, és igual, deixeu que aquesta gos a la millor tenia gana, m'entens? Va vindre una colla, també, que se casaven també una neboda nostra, i els amics li van agafar una barra i ho van omplir de monedes, totes de monedes, i les van coure aquí perquè ells, quan obriguessin allà la barra, tot ple de monedes, i també diuen, hòstia, quines idees també heu fet, no? Quines idees. Sempre pot passar alguna cosa. O descuidat de fer, com ara quan és Sant Joan, o quan és Tortell de Reis, moments així que apuntes o mones i les has apuntat i després algú t'has descuidat. I jo sempre me deixava, era previsora, i sempre em deixava una mica de pasta a punt i tot, perquè dic, algun fallo si tenim, s'ha de fer. O sí, s'ha de fer. I sí, sí. Igual havíem acabat de fer tots els tortells i repartir-los i trucava un. I a mi què? Que no em porto el tortell? Ai! Ai! Com ho farem? Que la nostra coca li van portar amb ell i va menjar coca, perquè primer n'havia de menjar ell que jo, de coca, sí, que era altres. I la coca de Sant Joan li van portar. I vam agafar el cotxe, un cop de cotxe, i per amunt a portar-ho. La gent gran, quan me diuen gràcies a tons iaios, gràcies a tons iaios, que en aquell temps mos fiaven lo pa i mos deixàvem hasta que venguéssim les olives o les ametlles, i ells, no, això no ho podem oblidar mai, gràcies no ho podem oblidar. I la Josep pues, a fer el mateix. També al qui li ha convingut, que li fa falta això, això, allò, allò. Jo tinc molta fe al Sagrat Cor de Jesús. Bueno, nosaltres tenim a l'Església un altar, que hi ha el Sagrat Cor, allí tenim una donació, quan va néixer la nostra filla Alba. Bueno, vam tindre uns problemes i, bueno, i gràcies a Déu que va néixer bé. Bueno, jo sempre dic, el meu home havia fet los nou, bueno, havia fet una novena, no una, dos, en tenim dos, de fa més de 50 anys, que sa mare m'ha donat a mi els pergamins, jo els tinc, els guardo, jo sempre he tingut molta fe. I va néixer en divendres, ma filla, i crec que aquell se va salvar. A l'Hospital de Mora, per aquells hospital dient que això era un miracle. Això era un miracle. Total, que després vam fer una donació amb aquell altar que hi ha al Sagrat Cor. Allí tenim hi ha una part nostra. I jo sempre tinc el Sagrat Cor allà,
I la Mare de Déu de Fàtima la va baixar quan va ser el dia 13 de maig del 2020, que vaig dir, tenim una pandèmia i també necessitem la Verge que nos guarda. Donar les gràcies pues, a tot el poble, a tot el poble, del bé que ens ha tractat i d'altres pues, hem mirat de fer el millor també per ells i molt contents i que ens veuran pel poble pitant igual algun dia en el cotxe també i a les festes, vull dir que no marxarem del poble, podem anar un dia de vacances o un dia a Cambrils, però nosaltres aquí ens estimem el poble i hem d'estar al poble i de la gent també molt contents, molt contents, molt. Bueno, també vull donar les gràcies també a la Torre de l'Espanyol, perquè soc de la Torre de l'Espanyol, moltes gràcies a la Torre, perquè han cregut en altres, sempre a la Torre, han venut molt pa, moltes coques de Sant Antoni, moltes coques de Sant Joan, moltes mones, i després l'Ajuntament de la Torre de l'Espanyol també ha tingut una atenció especial a nosaltres. També molt contents i molt agraïts. Molt agraïts també de Vinebre, de la gent que no s'ha baixat de Flix, que els dissabtes ens baixava molta gent, pel pa de la llenya. Després, molt contents també dels de Cabassers, que també baixaven. Han baixat els dissabtes, també baixaven gent. I molt contents de la gent que ve de fora, de Barcelona, que ve aquí, tenen casa, a Ascó, també molt contents i molt agraïts. I, bueno, després de la, bueno, de la, a la central nuclear també, ara en aquest temps de pandèmia no hem treballat tant perquè, clar, ja no s'ha pogut, no es podia menjar, però té dos anys atràs. Després també als ajuntaments, a tots els que han passat, tots, molt contents. I, bueno, i gràcies a l'Ajuntament també d'Ascó del seu suport que ens va donar quan ens van donar a la Càmera de Comerç el premi, allí va estar Miquel Àngel. Apoyamos. Gràcies. Lliurament a continuació del Premi Comerç Ribera d'Ebre al Forn de Pa Muntanya d'Ascó. Recull el guardó el senyor Antoni Muntanya, propietari. Des del 1870, el Forn Muntanya, situat al casc antic de la vila d'Ascó, és hereu d'una llarga tradició familiar de la qual la tercera generació regenta actualment el negoci. I també, Marc, ens havíem deixat de la senyora Josefina Rocamora, que també n'és la propietària. I finalment, tanquem el lliurament dels Premis Comerç amb la distinció per l'establiment de la Terra Alta. Vam estar molt contents, perquè ens ho van dir, i diu, heu de vindre a la càmera, que va ser a Reus, això. I sí, sí, vam dir, pues claro, en los anys que porteu de pues 150 anys, diem, vam posar 100 anys, però igual n'hi portem més de 150, pues aquella gent, i puc dir, ja sou la tercera o quarta generació, pues també molt contents de que hi anéssim, i nosaltres contentíssims de poder pues, anar-hi també. Vam estar molt contents, van vindre també els meus germans, també van baixar, i pensàvem també en els pares i els iaios, i aquells pues, van muntar això i ens ho van donar a nosaltres, pues, també vam tindre molt reconeixement també per ells de l'esforç pues, que havien fet de tota la vida de treballar. I no, vam estar molt contents, molt. I també he de donar les gràcies a tots els meus germans i nebots que un cop de mà de seguida, patapam, ja estan aquí. Fa falta això, vinga, que això hi anirem. Gràcies a ells també, perquè ens han ajudat molt els nebots, Joan, també, l'ajudant, que tenia també molt content d'ell, fer les vacances, doncs un nebot d'ells, vinga, avui què? Doncs vindrem nosaltres a ajudar, tranquil, doncs venien a les 3 del matí, o les 4, també, cap aquí, ajudamos, a repartir, ja hi aniré jo, Marc, que li soc padrí, padrí, ja hi aniré jo, ara este dia mateix ja em va vindre aquí, perquè diu, tanqueu el forn, i vull ser l'últim, també, de vindre aquí amb altres, a ajudar el que faigo falta. I gràcies a tota la gent del poble, que, bueno, que a tot el poble, que ha sigut bueno, clients també, i molt contents i molt agraïts. I no sé, si em deixo algú, que em perdono, si em deixo algú, però molt agraïts de tots. Ah, i el capellà? Sí.
El capellà. Ah, sí, i mossèn... El capellà, no, no me'l podem deixar, el capellà. Mossèn Josep i mossèn Emilio, i, els dos. I també a Vidiosco. Ah, a Vidiosco, que ja sap la directora, que si mai ha convingut algo, si hem fet algun programa, los Fort Montaña també col·labora, bueno, també està allà. Bueno, el Vidiosco també, també, per l'amabilitat que heu tingut, en vindre estos dies aquí a Gravamos, també, també. Bueno, i gràcies dels majorals que van fer el programa de Vidiosco, si no, no s'hagués pogut fer, i coques no n'haguessin venut. Bueno, també, bueno, moltes gràcies. Gràcies a tots. A tots. I al Padre Juan, també, gràcies al Padre Juan, que és mon germà. També, gràcies perquè sempre ha estat. El Padre Juan sempre. Sí. Ara vindrà i també us saludarà. Aquí, home. El Padre Juan, me cago en dena. Sempre al timó, sempre ha estat. A lo que mos ha convingut, ell. S'ha averiat una màquina, s'ha averiat algo. Ell cap aquí. Sí. Vinga, Joan, que fa falta això. Ell cap aquí, també. No cal dir també els altres cunyats, Josep, també. Sempre, tots, Josep, fes-me això, també. Sí. També. I les germanes, tots, d'ells, contentíssims, també. Que tinguem salut. El que demano jo sempre és salut. Si tenim salut, doncs podràs anar tirant i anar per aquí i per allà. La salut. Demanem salut.